Un parell d'instruccions abans de començar el recorregut amb antifaç i s'inicia el camí a cegues per un dels carrers principals de la ciutat. Cadascú té un guia i un bastó i aviat comencen a aparèixer elements que obstaculitzen el pas. No és aquesta intenció de l'activitat d'avui senyalar el que no s'ha fet o el que s'ha fet malament, sinó simplement fer un recorregut perquè els tècnics i responsables polítics es posin dins la pell d'una persona com jo durant aquests 10 minutets que durarà el recorregut. Fanals, papereres o pals de llum enmig de les voreres són alguns dels obstacles més habituals. També és molt important que a l'hora de dissenyar les polítiques urbanístiques es tinguin en compte els canvis de rajola que indiquen que s'aproxima un desnivell. A més, aquests pendents han de ser progressius i no bruscos, com succeeix en alguns punts. Ràpidament els que participen en l'activitat organitzada per l'OMCE a Eivissa s'adonen de les dificultats a les quals han de fer front diàriament les persones amb discapacitat visual. No poder-hi veure és algo molt impactant i et fa donar compte de la importància de que realment adaptem els nostres espais. T'ensenya molt, vas perdut completament si no fos pas guia, i això que anem aferrats amb una persona que fa de guia. Hem vist com accessos a pas de vianants que pensàvem que estàvem ja fets, ben fets, doncs hem de millorar-los perquè hi ha aquests desnivells. A l'Ajuntament d'Eivissa asseguren que s'apunten les deficiències detectades i recorden que en 2 setmanes començarà la creació d'un camí per a persones invidents.